Bon dia. Doncs comencem aquesta taula que, després de l'exposició que ens ha fet la Carme, que ens ha fet una visió general de la situació que estem amb habitatge, ara anem a aprofundir amb dades tot el que seria la demanda vist des de dos ponents i també després parlarem de modalitats de lloguer com serien el lloguer de temporada i el lloguer per habitacions. Val? Només deixeu-me fer un minut d'introducció de que quan parlem dels problemes de la demanda d'habitatge, hi ha una cosa que se'ns passa a vegades per alt i poder per la meva activitat, que no té res a veure amb habitatge, però sí que té a veure d'acompanyament als joves en el món de l'emprenedoria, a vegades veus les seves frustracions, estàs al costat d'ell i veus les seves frustracions. I no tenir habitatge, tenir que sortir de casa a una mitjana de 31 anys, és un fracàs social. I en el món de l'emprenedoria, sobretot, perquè sempre considerem que el primer acte d'emprenedoria d'un jove és sortir de casa, precisament. És assolir la independència econòmica, és assolir la responsabilitat de l'organització d'un temps, d'un espai, compartit o no, i d'un pressupost. I això, com a indicador o com a influenciador sobre el món de l'emprenedoria, és importantíssim. I anem 10 anys tard en relació als altres països. I després, per ells és una gran desavantatge competitiva en quant als països de l'entorn. Només aquesta petita reflexió. I passo a presentar el primer ponent que ens parlarà de l'evolució demogràfica en la formació de la demanda d'habitatge. És Joan Antoni Mòdenes. Joan Antoni és doctor en Geografia, professor titular del Departament de Geografia de l'Autònoma, investigador associat al Centre d'Estudis Demogràfic, imparteix docència de demografia general i residencial, ha desenvolupat la seva recerca sobre demografia urbana i regional, específicament sobre la mobilitat residencial, la vinculació de la població i l'habitatge i les previsions de demanda residencial. Ha dirigit i dirigeix tesis doctorals sobre anàlisis de residència secundària, mobilitat de la població, projeccions de la població, envelliment i habitatges, migracions internes, estructures residencials i àrees metropolitanes. Els seus interessos actuals se centren en l'anàlisi dels factors dinàmics demogràfics que influeixen en l'evolució de la demanda residencial del primer habitatge. Joan Antoni, tot per tu. Gràcies. Se sent bé? Sí? Molt bé, doncs no sabia que havia fet tantes coses i tal, i només tinc 15 minuts, començarem. He titulat la meva intervenció de la demanda d'habitatge a l'actualitat, constatacions demogràfiques i futur. Constatacions demogràfiques perquè parlaré des del punt de vista de la demografia, estrictament. Algunes coses us poden semblar noves i algunes coses us poden semblar bàsiques i segurament alguns de vosaltres us pot sembla que falten elements explicatius que no tenen a veure amb la demografia, no? Però direm que el meu paper aquí és donar aquesta base demogràfica. També agraeixo molt la intervenció de la Carme Trilla abans, que us ha ensenyat un gràfic molt significatiu que va sortir efectivament a la jornada que va organitzar el Centre d'Estudis Demogràfics arran de la seva celebració del 40è aniversari, que realment és un gràfic molt punyent, no? I segurament jo no ensenyo aquest gràfic perquè no he volgut allargar-me gaire, però agraeixo aquesta visió que hem tingut del gràfic. Llavors, jo faré quatre constatacions, que són aquestes quatre, és a dir, quatre reflexions. Potser no donaré, clar, no faré una previsió de la demanda, encara que sortiran números. Sí? No és el meu interès dir-vos una xifra de res, però sí donar-vos un marc sobre quines són les xifres en les quals ens movem i segurament algun concepte com aquest d'incertesa, cicle, etc. No? És a dir, que segurament canvia la manera com mirem temes de demanda residencial des de la demografia. La primera constatació és això de la slow demography. Slow demography i fast demography són dos conceptes que utilitza un demògraf italià, Francesco Villari, i amb aquests dos conceptes el que vol fer veure és el canvi, diríem, de les tendències demogràfiques respecte d'un passat, que mai ha estat així, no? Però un passat modèlic en el qual dominaven les inèrcies demogràfiques de la piràmide, a un present i sobretot un futur en el qual aquestes inèrcies a les quals estem acostumats s'estan perdent. Aquestes inèrcies de la piràmide,
no? Que abans miràvem una piràmide i podíem fer pràcticament una projecció de la demanda residencial en funció de com era aquesta piràmide. No sé, això s'ha perdut. I s'ha perdut en relació amb un tema que ha sortit ja aquí, que jo m'havia notat, aviam si es parla sobre immigració, i s'ha parlat. Això, és a dir, que això li dic positiu, que és el tema de la immigració i diríem la seva importància en el sistema residencial, com deia també la Carme, aquest concepte del sistema, el sistema residencial de Catalunya i en conjunt d'Espanya. El tercer element és fer una reflexió sobre, aquí he dit, demanda prevista versus demanda real, com preveien la demanda, no? Que ja una mica ja he anunciat alguna cosa, no? Que preveien la demanda mirant aquestes piràmides i aplicant tècniques inercials, no? Sobre com evolucionaran els factors demogràfics bàsics, fecunditat, mortalitat, envelliment, etc. I com afrontem aquesta previsió de demanda en un nou món en el qual domina la fase demogràfica, sí? Aquesta incertesa. No? Per tant, això també és un element que jo volia aquí compartir, més que transmetre, compartir, perquè és una inquietud que jo tinc i al Centre d'Estudis Demogràfics, però jo personalment tinc, de com podem ajudar en aquesta planificació tan important que s'ha esmentat abans, quan realment doncs, la base demogràfica està canviant. És a dir, que hem de reflexionar tots plegats, estic avançant-me ja la intervenció, hem de reflexionar tots plegats, diríem, en tant els instruments de previsió demogràfica, és a dir, les tècniques, els mètodes que es parlava aquí, com el, segurament, el seu reflex en els instruments de planificació. Sí? Aquí ja s'han parlat alguns problemes, no? Com és la dificultat de produir-los, el decalatge temporal, però jo aquí afegeixo un altre, que és la informació demogràfica de base, és a dir, sobre què construïm aquesta planificació, aquests instruments de planificació, si tenim una certa incertesa sobre quin serà el futur demogràfic. Sí? I la quarta constatació és una altra idea que també ha sortit abans, que és com ajusta la nova construcció en la demanda neta demogràfica, que era com la reflexió final que jo tenia, però que ja s'ha avançat. I segurament acabaré amb una altra reflexió, que no la tenia prevista, però ja que m'han trepitjat una part de les conclusions, doncs aprofitaré per introduir-la. No? Aquesta constatació primera és la slow demography, no? Diríem que era quan vivíem, no? En un món en el qual les piràmides anaven envellint, anaven madurant en funció de l'envelliment de la població i en funció de la reducció de la fecunditat, doncs aquestes piràmides, no he posat gràfics per no allargar-me, aquestes piràmides deixen de ser piràmides i passen a ser pilars, no? No? Vale? En el qual la població jove no és tan preponderant i hi ha un procés d'envelliment. En aquestes poblacions post-transicionals, és a dir, un cop acabat la transició demogràfica, és a dir, un cop estem en poblacions modernes, occidentals, estic pensant, tan important com planificar la nova construcció és gestionar el parc existent. Això també ha sortit, no? Però aquí jo volia reflexionar sobre això, és a dir, que les polítiques de futur han de tenir en compte no només la promoció, ja s'ha dit, no? La promoció de nou habitatge i com fer aquesta promoció, quines figures, etc., sinó garantir, cuidar l'ús demogràfic del parc existent. No? Ja ha sortit també, no? Han sortit tot un seguit d'idees. No? I aquest és un gràfic en el qual he presentat el que seria la demanda estructural de la població nascuda a Espanya. No? Deixo la immigració per més tard. No? Aquesta seria l'evolució dels fluxos de creació en verd i de dissolució en vermell de les llars, en aquest cas això és, sí, pot ser nascuda a Espanya, però és Catalunya, tenim en verd les llars que es van creant pels joves i en vermell les llars que es van dissolent per mortalitat de la població envellida. No? En blau seria el balanç de creació, diran les edats intermèdies, que és relativament poc important, que l'any 98 és un any una miqueta estrany, em surt una columna una miqueta gran de color blau, però si veieu a la resta, doncs pràcticament té poca importància, és a dir, la creació neta en aquestes edats. Dirien, la pel·lícula es concentra, dos protagonistes són la columna verda i la columna vermella. No? Joves que creen llars i persones grans que van morint i llars que es van dissolent. No? Dirien, i això és l'evolució de la piràmide, això és la slow demography. No? La slow demography ens porta a que el saldo net, que és aquesta columna en negre, ha anat disminuint.
perquè ha disminuït la part verda, la columna verda, la creació, però no tant com podríem pensar, eh? És a dir, ha disminuït, però no tant, una intensitat molt gran, però sobretot el que ha augmentat és la, diran, la columna vermella, no? És a dir, pel procés d'envelliment, cada vegada s'estan dissolent més llars. Com a balanç, doncs estan creant cada vegada una xifra molt petita de llars, no? De 38, 26.000, són xifres rodones, no? Fins a l'últim moment, dades del 2022, en què aquesta evolució portaria a una creació negativa de llars. És a dir, que si no tinguessin immigració a Catalunya, actualment no s'estarien creant llars de manera neta. És a dir, hi hauria una dissolució. Sí? Vale? Però què més ens diu aquest gràfic? Ens diu, clar, doncs pràcticament no hem de construir. No haurien de construir, eh? En el cas hipotètic de que no tinguessin immigració, no? De que fossin una població tancada. La qual cosa, diria, és una utopia i és irrealitzable, no? Perquè necessitem immigració, no? I és un fet que tenim aquí. Però en quin cas no caldria construir? No caldria construir en el cas que tots aquests habitatges alliberats per mortalitat fossin ocupables per les persones que creen llars. Sí? Vale? Sí? I aquí està una altra de les reptes que han sortit a la jornada allà, que és com garantim l'ús demogràfic dels habitatges ja existents. Una cosa que no tenim garantida, no? I que és preocupant. Sí? És a dir, si en comptes de que aquests 30.000 llars que anualment es dissolen i que alliberen habitatge, si aquests 30.000, una part significativa es dedica a altres usos, doncs tenim un problema, perquè caldrà construir la part que no és reutilitzada. A part, aquí tenim problemes també de qualitat de l'habitatge, rehabilitació física de l'habitatge, no? És a dir, que no hem de deixar que els habitatges es degradin, més enllà del que seria normal. Sempre hi haurà una part que cal substituir, que és una part que sempre els urbanistes discuteixen. Quin és el percentatge d'habitatges de l'estoc que cal substituir cada any? 0,25%, 0,50%, no? Que respecte a 3 milions d'habitatges familiars que hi ha a Catalunya, doncs un 1% serien 30.000, un 0,25% ja serien 10.000, ja serien els habitatges que s'estan construint ara, no? És a dir, els habitatges que s'estan construint ara actualment a Catalunya pràcticament satisfan una miqueta el que és la mortalitat natural del parc d'habitatges, poca cosa més. Sí? Vale? Bueno, això és l'esdou demogràfic. Per tant, constatació, hem de, sense immigració, hem de treballar perquè el parc que queda lliure d'un ús demogràfic per mortalitat torni a tenir un ús demogràfic. Sí? Això no ho tenim del tot garantit. I és una xifra important. És a dir, abans ha parlat de la importància de lo qualitatiu, lo quantitatiu, jo, el meu paper aquí és abogar per la importància del que és quantitatiu. Sí? Vale? Sí? Són 30.000 habitatges cada any que s'alliberen per mortalitat. Constatació 2. Ara anem a la fase demogràfica. La fase demogràfica és això que seria la tendència natural de la població de Catalunya si no hi hagués migració, tenim migracions. Sí? I el que passa és que les immigracions no són tendencials, no són inercials, sí? No és tan fàcil de preveure com aquesta evolució de la piràmide. Ja veieu que el gràfic anterior era tot com molt pautat, molt tranquil, no? L'any 2000 després ja col·locar, mirar la piràmide i pràcticament treure el gràfic de l'any 2022, sí? Que era el que feien els centres d'estudis demogràfics, doncs, per exemple, abans era una onada immigratòria, les previsions que feien eren no comptaven que hi hauria immigració, miren la piràmide i la projecten, i era molt fàcil, i ens pagaven i tot. Sí? Vale, però ja no és tan fàcil. Sí? Per tant, en el proper futur, la principal font demogràfica de demanda neta, aquí jo incorporaria, se m'ha quedat fora, demanda neta, és a dir, d'aquest balanç entre entrades i sortides, serà la immigració, que és cíclica, incerta i poc previsible. En aquest gràfic he fet una descomposició, diríem, del que seria la variació de la xifra de llars, que ja ha sortit
abans també alguna xifra, a començaments de segle amb la immigració es creaven 80.000 llars cada any, després van tenir la crisi de l'any 2008, a partir del 2008, i la recuperació. No? Aquell que és important és que a començaments de segle i abans la demanda, que és aquesta línia verda total, estava dominada per aquesta tendència de la piràmide, per la slow demography. Sí? A partir del de començaments de segle, amb l'onada immigratòria, domina o té un pes important en aquesta demanda neta d'immigració. Sí? Aquí, això com es llegeix? Diríem, en aquesta punta, diríem, a partir al voltant de l'any 2005, el creixement d'adults pràcticament ja no tenia importància. L'estructura per edat sí que tenia importància. Per què? Perquè s'estava envellint la població i, per tant, l'estructura per edat dels adults anava cap a aquelles edats en les quals la gent adulta ja forma llars. No? Sí? Doncs era rellevant encara. Aquí tenim un altre factor, que és la variació d'estructura de llars, que moltes vegades no la tenim en compte i que és un factor molt important aquí i potser acabaré la intervenció amb una pinzellada més, que és aquestes oscil·lacions de la creació de llars. Demà es parlarà sobre els processos d'emancipació i, per tant, això té oscil·lacions. S'avança, es retarda l'emancipació, es facilita, hi ha períodes en què és més fàcil, períodes en què és més complicat, dintre del nostre sistema, que és un sistema molt restrictiu a l'emancipació. Sí? Però aquestes petites variacions, que tenen a veure amb el cicle, doncs, tenen un impacte significatiu i quantitatiu important. Jo aquí estimo en milers de llars cada any que s'estaven afegint durant el boom perquè hi havia una certa evolució positiva en l'emancipació. Dintre del sistema restrictiu hi havia una certa evolució positiva. Aquesta certa evolució positiva que pràcticament ningú notava, en termes de demanda eren milers de llars noves que s'estaven creant que no s'haurien creat si no hi hagués hagut aquesta oscil·lació positiva. Bé, en aquests anys era positiu. Ha estat positiu durant molts anys també pel tema de l'augment de l'autonomia residencial de la gent gran, que en el passat la gent gran, parlo de la meva àvia, doncs quan quedaven viudes anaven a viure amb els fills, normalment les filles, no? Sí? Però actualment diria que el patró és de mantenir l'autonomia residencial. Doncs aquest patró d'autonomia residencial el que fa és retenir una llar que no surt, sí? Sí? El que parlàvem abans. Abans, si una dona que anava a viure amb 65 anys anava a viure amb la seva filla, aquell habitatge podia quedar lliure, igual per la família, però quedava lliure. Actualment, si quedes a casa fins que tens 85, 90 anys o morts o vas a una residència, doncs hem retardat. No? Doncs aquest procés doncs, també el que feia era necessitat de nous habitatges. Actualment veieu que ja no hi ha aquest decalatge aquí. En altres àrees d'Espanya fins i tot és negatiu. Sí? El que passa és que les dades són molt provisionals, però en àrees turístiques com Balears o Canàries hi ha una involució de les taxes d'emancipació, de principalitat, i per tant això està retraient, està restant demanda, però bueno, és una resta que és fictícia. No? Quantitativament desapareix, però està allà. El que és molt significatiu actualment és que pràcticament tota la demanda neta, que són al voltant de 50.000 llars noves, sí, que s'estan afegint cada any, l'any 2022 es van afegir 50.000 llars al parc de llars. 5 minuts. 5 minuts, acabo. Té a veure amb immigració. Vale? Sí, t'acordeu, no? Segons el slow demography no hi hauria creixement de llars, la fase demogràfica ens diu que tenim immigració. Clar, però amb la Covid això es va reduir molt, amb la crisi 2008 es va reduir molt, possiblement hi haurà més crisis, sí? Vale? Però actualment tenim doncs, aquestes 50.000. El saldo migratori de l'any 2022, si no recordo malament, és de més de 150.000 persones. Abans s'ha parlat d'una xifra, no, és més. Són 150.000 persones. Efectivament, podem fer aquesta comptabilitat ràpida de l'agrupem en llars i necessita un habitatge, doncs 150.000 entre 3 són 50.000 habitatges. És aquesta xifra. Sí? Aquí tenim, és,
és el mateix gràfic una miqueta fet d'una altra manera, comparant el 98 i el 2022, és el gràfic que us he ensenyat al començament, separat en funció de la demanda de la població de nacionalitat espanyola, de la demanda d'immigració internacional, de la demanda per canvi de formació de llar, que us he comentat, i el total. Sí? El total, hem passat d'aquesta xifra en aquesta xifra, de 43.000 als 54.000, la columna verda, la columna vermella, per a la descomposició en funció de si és demanda de slow demography o demanda de la fast demography, no? Per immigració, ja veieu que ha canviat totalment. Sí? Actualment, doncs, pràcticament tota la demanda neta s'explica per aquesta demanda per immigració, no? Que és molt important. Constatació 3. Ja ho he avançat abans. No? Els nostres enfocaments i mètodes de projecció es basen en tendències lineals, mentre que la realitat és cíclica i cada vegada més incerta. En aquest gràfic, és un gràfic per una... Per això està en anglès, és per una cosa que estic preparant. Doncs en vermell tenim l'evolució real d'aquest creixement de llars, això és Espanya, i en blau les diferents projeccions que hem fet del creixement de llars. No? Com veieu, hi ha un problema amb els nivells, no? Sí? Però a mi el que m'interessa més és la tendència en el temps. Mentre que la realitat cada vegada és més cíclica, les previsions que fem són molt lineals. No? I a part de que siguin lineals, el problema, que no ho havia pensat, clar, quan això passa a un instrument de planificació, el problema està quan s'implementa aquell instrument de planificació, no? El Pla Territorial de Catalunya, que passa, jo recordo que els treballs que hem fet des del centre, doncs fa com 5 anys, l'última vegada que vam fer, o 4 anys que hem fet una iteració, no? amb la base demogràfica del pla, segurament s'ha reformat una mica, però s'ha dit que hi ha un problema, sí? És a dir, no només que sigui lineal, sinó que quan aquesta linealitat, que ja, no, ja és errònia, conceptualment, la fiquem dintre d'un pla, està totalment desfasat. No? Per tant, aquí hem de pensar, des del punt de vista dels demògrafs, dels tècnics, dels científics, no? Que oferim dades, però a vegades també tenim incerteses, des del punt de vista de la planificació. Sí? Això és Catalunya, no? També en verd, aquesta oscil·lació creixent de la variació de la xifra de llars i com nosaltres preveiem en línies horitzontals, preveiem el creixement de llars. No? Aquí hi ha una cosa que no acaba de quadrar, no? I cada vegada serà més important. Hauríem de concloure, si et sembla? Sí, sí, ja. Si tens una conclusió? Perquè, ho dic perquè com que van venir la gent amb streaming... Sí, això també s'ha dit abans, que era el que jo volia constatar, però ja l'ha parlat i Carme Batrilla ho ha dit, que hi ha un decalatge entre el que estem construint i el que necessitem. Cada vegada serà més preocupant. Sí? Jo aquí només apunto que sembla que la línia de construcció està en el punt, està d'acord amb el punt baix dels cicles, que no sigui això estructural. No? Hem d'arreglar això. Aquestes serien les conclusions, que són les mateixes que han anat apareixent a les slides, i només deixa'm aquella idea que jo volia dir. Que jo volia, sí, que acabaries amb una altra cosa. Sí, exacte. Estem en un model de demanda receptiva, no només perquè tinguem emergència ara o hi hagi aquest decalatge. No? Estructuralment, a Catalunya i a Espanya tenim una demanda molt restrictiva, i això es veu en les pautes d'emancipació i de formació familiar. Sí? Jo a classe faig un petit exercici que és quantes llars hi hauria a Catalunya si tinguessin el mateix comportament familiar que a França. No? França que està aquí al costat, no? Encara que és un model, diria, extrem en algunes coses. No? A Catalunya hi hauria 500.000 llars més. Si tinguessin el mateix comportament que a França, tindrien 500.000 llars més. Això és una Barcelona més. Sí? Vale? Això té moltes implicacions del punt de vista social, mediambiental. La qüestió està, a part de l'acudit aquest, no? De que estem una Barcelona per sota del que seria normal en un país europeu, no? En quant a llars i habitatges, la qüestió està en que si nosaltres tenim èxit, i això també ha de tenir en compte, tenim èxit en les polítiques públiques a partir d'ara, imaginem que tot el que fem en aquest seminari té èxit i es desenvolupen noves polítiques que són més sensibles a aquesta demanda, necessitem construir més. Perquè hi ha part de la demanda que està amagada, no? Que és... que forma part d'aquesta emancipació tardana. Si tenim èxit en afavorir l'accés dels joves a l'habitatge i dels immigrants,
sobretot les joves, necessitarem encara més habitatge. Per tant, el meu missatge és quantitativament ens necessita molt habitatge. I si tenim èxit, molt habitatge, més. Sí? I la resta d'aspectes qualitatius també s'han de tenir en compte. Però, si us plau, cal construir. Cal construir. Molt bé. Doncs ara passo a presentar en Miquel Correa, que també és de l'Observatori de l'Habitatge, i ell ens parlarà de lo que seria el perfil de demanda d'habitatge, un anàlisi a partir de les enquestes. Hauràs de passar allà, no, poder? Sí. Sí. Sembla que us haureu de canviar de lloc. Si vols posar-te això. Més que res, que si fan una foto, pues, que quedi bé. Us llegeixo. En Miquel Correa és doctor en Economia per la Johns Hopkins International Business School amb una tesi estructurada com a compilació d'estudis microeconomètrics sobre la mobilitat residencial de les grans ciutats, l'adquisició d'habitatge en propietat entre l'aprovació jove i la transició ecològica agrària des de les perspectives teòriques de l'equilibri espacial urbà i la sostenibilitat rural. Ell forma part de l'Observatori de l'Habitatge i també de l'Institut Metròpoli i ha treballat en moltíssimes universitats, des de la sueca que hem parlat abans, en universitats d'Alabama, també universitats d'Amsterdam. Miquel, puc llegir molt més, perquè té un currículum extraordinari, però si us sembla anem malament de temps, ho deixem aquí i et passo la paraula. Perdó, com s'engega el micro? Ja funciona. Em sentiu? Sí? D'acord. Sí, gràcies, Joana. I gràcies a tothom per atendre aquesta sessió. Bé, el que explicaré jo són... aterraré una miqueta d'on veníem ara parlant de llars, evolució demogràfica, demanda potencial. Ho baixo una miqueta el que ara breument explicaré sobre demanda efectiva. Al cap i a la fi presento alguns dels resultats, no tots, sobre una demanda, enquesta de demanda d'habitatge que hem fet, com ha explicat la Carme abans. Jo complementaré una miqueta alguna de les cosetes que ja he dit, aprofundiré. I dir-vos també que l'informe complet es troba a la pàgina web. Llavors, qui vulgui aprofundir una mica més, saber més detall, doncs benvinguts a consultar-lo i descarregar-lo. Dit això, doncs, com us deia, explicaré aquests resultats principals. Abans faré una breu nota conceptual, metodològica i contextual també, simplement per saber ben bé les dades que presento d'on surten, situar-les, emmarcar-les una miqueta millor. I conclouré amb una brevíssima nota en termes de reptes polítics que es podrien derivar d'aquestes dades. Quant a concepte, el que deia, aterro una miqueta ara aquí, veníem parlant del que són creació de llars, formació de llars. Nosaltres el que ens centrem quan fem aquesta enquesta de demanda, el que captem és el que la literatura diu com a demanda efectiva, és a dir, població que està cercant activament habitatge en l'actualitat. És a dir, un pot tenir la previsió a mig llarg termini, però el que hem intentat captar aquí són persones que estan cercant activament habitatge i, per tant, se'ls pressuposa una certa capacitat o predisposició econòmica a fer efectiva, a materialitzar aquesta demanda d'habitatge. D'acord? Com hem recollit o com hem volgut identificar aquesta demanda? Ho hem fet amb una doble enquesta. Una primera és una enquesta via amb la col·laboració del GESOP, com explicava la Carme abans. Aquesta enquesta és... La mostra és aleatòria, representativa, estratificada, s'ha fet a individus majors de 16 anys, residents a Catalunya des de fa més d'un any. Per tant, aquí ja estem dient tots aquests residents a Catalunya en l'últim any doncs, no els estem contemplant, tampoc aquella part de la demanda internacional que no resideix a Catalunya però que existeix. Llavors, que són petits biaixos que poden existir en l'estudi més enllà de l'error mostral de qualsevol típic de qualsevol enquesta. En total, hem enquestat 1.616 persones, un treball de camp que es va fer l'octubre de l'any passat i hem complementat aquesta primera enquesta amb una altra, amb un panell de demandants d'habitatge, amb una col·laboració d'empresa externa també, en aquest cas individus majors de 18 anys, i aquí sí que anàvem a identificar directament demandants d'habitatge, en total n'hem identificat 1.004, en un treball de camp també a la tardor, posterior a la primera enquesta,
i bàsicament no és necessàriament representativa de la població, però sí que fem un gruix de treballadors on hi ha un gruix de la demanda, població entre 30 i 60 anys, també incloent joves menors de 30 i persones grans de més de 60. I finalment, abans d'explicar una miqueta aquests resultats, doncs, dir també que s'ha fet l'enquesta en un determinat context macroeconòmic i normatiu, creiem que és important perquè evidentment condiciona no només el volum de demanda, sinó l'elecció de demanda del règim de propietat, el règim de tinença, ja sigui propietat o lloguer, que és un tema que volíem analitzar en particular. I d'aquí també tenim la voluntat de repetir aquesta enquesta, fer-ho periòdic per analitzar veure com evolucionen determinats contextos diferents. El context de tardor era doncs, de tipus d'interès, com sabeu, màxims, penalitzant en aquest sentit una mica la compra, però els preus de lloguers també els tenim en màxims històrics i, a més, amb canvis legislatius importants. Bé, donat tot això, donat aquest context, sabem una mica de com hem recollit les dades. Doncs passo a explicar aquests principals resultats. Primer explicaré algunes de les dades que es deriven de l'enquesta que hem fet via GESOP per després explicar els del panell. La primera dada, ja passo ràpid perquè en aquest cas la Carme ja ho ha mencionat abans, simplement recordar aquest 14% de la població catalana activament cercant habitatge en l'actualitat, amb en principi més preferència per la propietat, un 46%, que no pel lloguer, un 37%. A destacar un 17,1% de població que no es decanta ni pel lloguer o la propietat o que està cercant indistintament les dues opcions. I, per altra part, el focus territorial que explicava la Carme també, aquesta demanda lleugerament més alta a l'àrea metropolitana que a la resta de Catalunya, i a l'àrea metropolitana trobem un equilibri 40-40 entre propietat i lloguer, amb una bossa de fluctuants encara superior, i en canvi a la resta de Catalunya hi ha més inclinació per la propietat, un 52,1% està demandant propietat, i la bossa de fluctuants és menor, és d'un 11%. Dit això, hi ha alguns segments de població entre els quals aquesta demanda d'habitatge és superior a la mitjana, superior a aquest 14%. Quins són aquests? Doncs, per una part tenim la població jove de 16 a 29 anys, aquí tenim la demanda entre aquest col·lectiu és d'un 18,3%. També la població adulta de 30 a 44 anys, entre aquest col·lectiu, evidentment, formació de noves llars passa molt en aquestes edats, tenim un 25,7% de demandants d'habitatge entre aquest col·lectiu. Això en contraposició a la població adulta més gran o la població més gran de 60 anys. Si ens fixem en la nacionalitat, un tema que venim parlant recurrentment, on ha parlat abans en Juan Antonio, clar, entre els estrangers la demanda d'habitatge és molt més important, aquest és 32,4% en comparació amb la demanda nacional, una dada també doncs, a retenir o tenir en compte. Si ens fixem en l'ocupació professional, l'activitat de les persones, evidentment entre els treballadors la demanda d'habitatge és més alta que la mitjana, també ho és encara més entre la població aturada si ho comparem doncs, amb jubilats, personal de la llar o estudiants. D'acord? Aquests són alguns dels col·lectius en què la demanda d'habitatge és més important. També creiem que val la pena destacar aquells segments de població on la demanda de lloguer és més important que la de propietat, en contraposició a la tendència general. Quins són aquests? Doncs, de nou, els joves de menors de 30 anys, entre ells més d'un 50%, a la majoria absoluta, que estan demandant lloguer. També entre la població estrangera, és a dir, no deien no només demanda més habitatge, sinó que és sobretot habitatge de lloguer, superior al 50%, i també entre la població aturada, com és d'esperar pels canvis en la situació laboral. Això en contraposició als treballadors, o població de 30 a 44 anys, o població treballadora, on trobem que la demanda per propietat és superior a la del lloguer. També el mateix amb la població, si ens fixem al nivell d'estudis, que és un precursor doncs, del nivell d'ingressos, la població entre la població amb baix nivell d'estudis, la demanda de lloguer és superior a la de propietat. Gairebé tenim un 50% de demanda de lloguer, en contraposició, si us fixeu, doncs, amb la població amb estudis mitjans o amb estudis alts. Dit això, aquestes dades bàsiques, explico algunes quantes més ara derivades de l'enquesta al panell, relacionades amb temps de cerca, motivació, localització de la demanda. També parlem una miqueta de preus i problemes percebuts en l'oferta d'habitatge. Bé, això fins que la Joana em deixi un tallis pel 10 temps. 10 minuts. D'acord? 10 minuts, va. No, avisa'm quan en quedi un parell. Sí, sí, gràcies. De moment, tira. Pel que fa al temps de cerca d'habitatge, aquí traiem
Una primera dada interessant és que, com veieu, la majoria, el color blau es refereix a propietat, el color violeta al lloguer. Nosaltres, en totes les dades que presentaré, hem intentat separar sempre el demandant de propietat del demandant de lloguer i faré un focus també territorial, àrea metropolitana, resta de Catalunya, d'acord? Doncs pel que fa al temps de cerca, el que veiem és que hi ha una majoria relativa, en aquest cas de demandants, ja siguin de propietat o lloguer, que cerquen des de fa més d'un any. Això creiem que ho podíem esperar-ho dels demandants de propietat, al cap i a la fi és una decisió important comprar, és una inversió, el focus és mig de termini. El que sorprèn és que també passi amb el demandant de lloguer. Això creiem que pot ser un potencial indici doncs, de les dificultats que hi ha en el mercat de lloguer ara mateix i que demoren tant aquest procés de cerca. Un altre ítem interessant a estudiar és doncs, el motiu de la demanda d'habitatge. No? Una dada que ha presentat també ràpidament la Carme abans, sabem que en general la primera categoria és millorar l'habitatge actual, millorar en termes generals, això tant pel demandant de propietat com pel demandant de lloguer. És cert que doncs, en el cas específic de la demanda de propietat fins a un 20% és per accedir a la propietat, és a dir, són primers propietaris, la primera propietat és un 20% del total de la demanda de propietat i el que destaca també en el cas de la demanda de lloguer és que un 22,3% la motivació és, el principal motiu és accedir a un habitatge més barat. D'acord? Això passa sobretot al mercat de lloguer, no així en el de propietat. Per tant, un primer indici que aquí tenim, hi ha un tema de preus en el mercat del lloguer. Singularment, si posem el focus aquí territorial i veiem les dades per àrea metropolitana de Barcelona, el violeta clau, la resta de Catalunya, veiem que sobretot és més important aquest ajustament per preu a l'àrea metropolitana en comparació a la resta de Catalunya. Un altre tema que hem estudiat, que hem preguntat, és sobre l'ús principal de l'habitatge. Aquest, com era d'esperar, l'ús més comú és de fer-ne la residència habitual. És encara més comú pel lloguer que per la propietat. Això també és normal perquè entre el demandant de propietat hi ha una demanda per segona residència o també una demanda per inversió, tot i que són relativament petites, menors al 10%, però existeix aquesta demanda per inversió, ja sigui invertir per fer-ne, per llogar-lo de forma permanent o lloguer turístic o de temporada. Un altre tema important, creiem, la localització de la demanda. On es cerca habitatge? Bé, com això no sorprèn, entenem, ja sigui pels demandants de propietat o de lloguer, la cerca d'habitatge sobretot local. Amb això volem dir doncs gairebé el 50% demanda d'habitatge en el mateix barri o nucli poblacional del municipi on es viu. I el que permet observar aquesta gràfica també és que a mesura que ens allunyem del municipi de residència, la demanda d'habitatge és menor. No és sorprenent, diríem, però està bé constatar-ho. I el que hem constatat també, i això bé, també es pot esperar després amb alguna pregunta, amb alguna altra variable que hem estudiat, potser es pot entendre millor aquest resultat, doncs que aquesta demanda local és més elevada encara a l'àrea metropolitana que a la resta de Catalunya. D'acord? O sigui, veiem aquí doncs, sistemàticament hi ha un 10%, 10 punts percentuals més de persones demandants d'habitatge que cerquen al mateix barri o fora del barri però al mateix municipi a l'àrea metropolitana en relació a la resta de Catalunya. O dit d'una altra manera, la resta de Catalunya, les darreres barres, hi ha més predisposició a cercar fora de l'actual municipi de residència. I això és així tant pel cas de la propietat, que és el gràfic que he acabat de mostrar, com aquest que és el cas del lloguer. D'acord? I sistemàticament la demanda local és més forta a l'àrea metropolitana que a la resta de Catalunya. Això, òbviament, es podria explicar a priori per les oportunitats formatives, professionals, recreatives, que no estiguin disponibles localment i que es vagin a buscar més enllà d'un municipi, ja sigui fora de Catalunya, doncs, capital de província o a l'àrea metropolitana. De fet, quan preguntem per aquest principal motiu de la localització, de per què es busca on es busca, en el cas dels demandants de propietat, la primera categoria, el que més destaca és aquesta proximitat a la xarxa de familiars, amics i coneguts. D'aquí en part del component local que explicàvem abans de la demanda. En el cas dels demandants de lloguer, dues categories que destaquen molt, gairebé un 25%, és de nou el preu dels habitatges i la proximitat, en aquest cas, a la feina, a lloc de feina o estudis.
I si ens centrem una miqueta més en aquests demandants de lloguer i fem el focus territorial, el que veiem és que aquesta proximitat a la feina o estudis s'explica sobretot per la demanda a la resta de Catalunya. És a la resta de Catalunya on aquest component de demanda de lloguer és més important i, per altra part, a l'àrea metropolitana el que és més rellevant és l'aspecte del preu dels habitatges. D'acord? Doncs de nou ens surt de nou l'element preu com un determinant, en aquest cas, de la, també, no només de la motivació, sinó també de la localització de la demanda de l'habitatge i sobretot a l'àrea metropolitana i en el cas del lloguer. I llavors, parlant de preus, perquè estem parlant molt de preus, doncs hem preguntat també la disposició a pagar per un habitatge, tant de propietat com de lloguer. A l'àrea metropolitana, aquí el blau clar refereix a l'àrea metropolitana i el blau fosc a la resta de Catalunya. A l'àrea metropolitana, el rang de preus més demandat és entre 200.000 i 300.000 euros, amb un 35,6%, seguit de prop pel rang entre 100 i 200.000. A la resta de Catalunya, la demanda es concentra en el tram immediatament inferior, és a dir, entre 100 i 200.000 euros, trobem un 44%. I la següent categoria, els demandants entre 200 i 300.000, són bastants menys, és un 25%. Això creiem que és lògic, al cap i a la fi, el que veiem al gràfic és que la distribució d'aquesta demanda quan a preus es desplaça una mica a la dreta per l'àrea metropolitana, com és lògicament seguint la distribució dels salaris, és a dir, un major poder adquisitiu a l'àrea metropolitana en relació a la resta de Catalunya, i això es tradueix en els preus que es demanden. Miquel, 4 minutets, d'acord. Pel que fa als preus del lloguer, i aquí em referia també una miqueta al comentari que ha fet la Carme abans, com deien, una majoria a l'àrea metropolitana de demandants de lloguer està disposat a pagar entre 600 i 800 euros, un 36,4%, i en canvi la resta de Catalunya entre 400 i 600 euros. El que creiem interessant és justament comparar aquesta demanda, aquests preus que surten en l'enquesta de demanda d'habitatge amb els preus que es troben en oferta als portals immobiliaris. No? I aquí és on ens trobàvem, doncs, que clar, hi ha un buit important perquè als portals hi ha nul·la oferta per sota de 600 euros i trobem una demanda, doncs, que és de gairebé el 28%, o si ho allarguem a aquest segon cercle, un 54% de la demanda per sota 800 euros i només trobem aquí un 3% de l'oferta als portals immobiliaris. És a dir, hi ha una demanda que existeix però que no s'ha de satisfet via portals immobiliaris. D'acord? També en relació una miqueta amb els preus, preguntàvem per la càrrega subjectiva, la càrrega que creiem que suposaria el pagament de l'habitatge al futur demandat, ja sigui de propietat o de lloguer. En aquest cas, aquí estan les dades del demandant de propietat i trobem que més d'un 30% a l'àrea metropolitana i una mica menys a la resta de Catalunya afirmen que el pagament del futur habitatge serà una càrrega pesada. Evidentment, és una creença subjectiva, però que, vist els preus, doncs no hauria de sorprendre. El que sorprèn, i explicava la Carme abans també, és que fins a gairebé un 50% és en el cas del lloguer a l'àrea metropolitana, d'acord? Comparat amb un 33% al resta de Catalunya. És a dir, aquesta càrrega és on és més important, és més en el lloguer que en la propietat i més a l'àrea metropolitana que a la resta de Catalunya. I lligat una miqueta amb tot plegat, acabàvem preguntant a l'enquesta pels principals problemes que detectats en el procés de cerca pel demandant de l'habitatge. I això ho fèiem tant pels demandants de propietat d'obra nova i segona mà com propietat de lloguer. Jo us avanço ara doncs que, evidentment, el problema principal és l'elevat preu de l'oferta. En aquest cas, és per la demanda d'obra nova. És una miqueta més... És igual d'important a l'àrea metropolitana que a la resta de Catalunya, una miqueta menys a la resta de Catalunya, però gairebé el 90% dels enquestats ho destaquen. I a molta distància es destaca la manca d'oferta, i en aquest cas relativament una mica més a la resta de Catalunya que no a l'àrea metropolitana. Si analitzem els problemes front a la compra-venda de segona mà, el preu torna a sortir, si bé és en un percentatge menor que en la demanda d'obra nova, com era segurament d'esperar. De nou, també l'àrea metropolitana una mica més que la resta de Catalunya, i en aquest cas, en la segona mà, el següent problema més destacat és l'estat de conservació dels habitatges. I en aquest sentit, relativament una mica més a la resta de Catalunya que a l'àrea metropolitana.
I finalment, quan preguntem pels problemes en el demandant de lloguer, torna a sortir, evidentment, l'elevat preu de l'oferta, en aquest cas amb bastanta més distància entre l'àrea metropolitana i la resta de Catalunya, on gairebé 95% dels enquestats ho destaquen a l'àrea metropolitana i un 82% a la resta de Catalunya, que evidentment no són pocs, però hi ha una mica més de diferència i són una mica menys que els que ho destacaven com a problema en la demanda d'obra nova. I el que destaca com a segon problema en importància és la manca d'oferta, és aquest segon gràfic de l'esquerra, manca d'oferta a la resta de Catalunya, es destaca, gairebé un 50% dels enquestats ho destaquen, en canvi un 37,1% a l'àrea metropolitana, és a dir, manca d'oferta, un problema relativament més important a la resta de Catalunya, i en canvi a l'àrea metropolitana i en el cas del lloguer, habitatges en mal estat de conservació. Bé, per concloure i acabo per quadrar una miqueta amb el temps. Bé, dir simplement que nosaltres des de l'Observatori fem aquesta primera exploració, hem fet estudi més a fons de potencials causes explicatives, hipòtesis al voltant de tot plegat, però sí que el que veiem després d'aquesta primera mirada ràpida als resultats de l'enquesta, doncs que evidentment el preu és un element recurrent manifestat en la demanda d'habitatge, ja sigui com a principal problema fet explícit pels enquestats, però també veiem com condiciona la motivació o la localització de la demanda d'habitatge i especialment en el cas de la demanda de lloguer, que com hem vist és important entre la població jove, estrangera, aturada i de baixos estudis, que justament és la que no disposa dels ingressos en general més elevats. I per altra part, la resta de Catalunya, el problema dèiem, no és només de preu, que també relativament, però sinó relativament ho és més de disponibilitat i adequació de l'oferta, que això podria explicar en part la major predisposició a la mobilitat residencial fora del municipi, però que sabem que també s'explica per la cerca d'oportunitats formatives, professionals o recreatives que no estan disponibles localment. Bé, i fins aquí tot el que tenia a explicar per ara. Gràcies. Ara parlarem de lloguer de temporada i ho farà l'Helena Cruz. L'Helena Cruz és doctora en Geografia per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster d'Urban Management d'Erasmus de la Universitat de Rotterdam i llicenciada en Geografia per la Universitat Autònoma. Especialista en ordenació del territori i planificació urbana, dels seus àmbits de treball són el disseny i la governança de les polítiques urbanes i l'assessorament en projectes de transformació urbana, en estudis sociodemogràfics i en processos de participació ciutadana. El 2016 s'incorpora amb la col·laboració de Territoris XLM i posteriorment s'incorpora com a sòcia en el despatx. És molt més llarg que el currículum, però si et sembla el deixem aquí, tot i que ha estat també en moltes universitats estrangeres, a Califòrnia i a Venècia i a Irlanda. Pues tot teu. Moltes gràcies, molt bon dia a tots. Gràcies per convidar-nos a parlar de l'habitatge de lloguer de temporada, que és un treball que hem realitzat des del despatx d'urbanistes de Territoris XLM a suggerència de l'Observatori de Metropolità de l'Habitatge i us presentaré algunes dades. L'objectiu del treball era conèixer, no?, aquest relativament nou tipus d'oferta, aquest nou fenomen de vegades s'anomena, i detallar-ne una mica quines eren les característiques, quines eren l'evolució, quina era la seva implementació territorial a partir d'una anàlisi de l'oferta, però teníem també especial interès en poder identificar i conèixer més de prop el perfil de la demanda. Per això vam plantejar un treball que tenia una doble aproximació metodològica, d'una banda una anàlisi més quantitativa arrel d'un buidatge de dades i una anàlisi de les dades de portals immobiliaris, que finalment va ser del portal immobiliari d'Idealista. Però per poder conèixer, així estic parlant d'expectatives, de poder conèixer el perfil d'aquesta demanda, ens vam plantejar una aproximació metodològica qualitativa a través de la realització d'entrevistes a actors claus. Ens interessava conèixer com s'havia produït aquesta evolució, quines eren les característiques de la propietat i de la demanda, com us deia, quines durades de contracte s'estaven desenvolupant, quins nivells d'ocupació tenien aquesta tipologia d'habitatges, quines eren les localitzacions preferents des del punt de vista de la demanda, quins tipus de rendibilitats.
Ja us dic ara que no vam poder complir aquestes expectatives i que no vam tenir una molt bona acollida, diguem-ne, amb la realització d'aquestes entrevistes. Explicaré una mica més en detall això més endavant, i que per tant el treball, aquest és el plantejament que vam tenir inicialment, i que després doncs, el pes que ha tingut en l'anàlisi la realització doncs, de tot el GIS a través del buidatge de les dades dels portals ha sigut molt més destacat, i és el que principalment presentaré avui. Com a context, perquè no ens confonguem ningú, diguem-ne, que és el lloguer de temporada, és el lloguer de les finques urbanes que tenen un ús diferent del que seria l'habitatge permanent, tenen, per tant, aquest caràcter ocasional, han de tenir associada una causa que justifiqui la temporalitat, ja sigui per motiu de feina o per motiu d'estudis. Hauria el llogater tenir un altre domicili permanent, que podria ser en una altra ciutat o en un altre país, i el contracte de lloguer hauria d'especificar que aquest lloguer no representarà l'habitatge habitual, no? O permanent del llogater. No estem parlant d'habitatge de lloguer turístic i no és un tipus de lloguer que es regeixi per la llei 29.994 d'arrendaments urbans i la seva posterior modificació. I per què es distingeix del lloguer turístic? Doncs perquè normalment en el lloguer turístic els propietaris solen també oferir alguns serveis complementaris, com wifis, etc., que en el lloguer de temporada no té per què ser així. Al llarg de la jornada d'avui hem parlat diverses vegades, no?, dels habitatges principals, d'aquests 800.000 habitatges que hi ha a Barcelona, aquests números rodons apuntaven abans dels 650.000 dels habitatges principals, les llars. Hem posat el plànol d'on estan majoritàriament ubicats o quin pes tenen els habitatges principals a la ciutat en els diferents barris. No? I si us fixeu, aquells barris que van des de Diagonal en Passeig de Gràcia, baixant fins a la Barceloneta, són dreta de l'Eixample, Gòtic, Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, la Barceloneta, són barris que no assoleixen el 70% dels seus habitatges que siguin doncs, teus principal. I aquest plànol, guardeu-lo en la memòria per després contrastar una mica amb els que veurem sobre la implantació i la pressió que té, el pes que té el lloguer de temporada sobre el total d'ofertes de lloguer. No? També és important complementar on tenim els habitatges principals amb quines tipologies de tinença tenim. No? Si us fixeu, doncs, els quatre barris de Ciutat Vella, doncs, tots tenen menys del 45% dels habitatges en propietat, i els mateixos barris, més Vila de Gràcia i Can Peguera, doncs, més del 40% dels habitatges són de lloguer, és allà on hi ha més implantació. Després veurem el pes que té el lloguer residencial o el pes que té el lloguer de temporada en aquests barris, com us comentava. Com hem fet l'anàlisi de les ofertes de lloguer, que, com us deia, han estat a través d'un buidatge d'idealista de 2 anys, del segon trimestre del 2002 i del segon trimestre de 2003. S'han analitzat per les diferents tipologies que tenim de lloguer. Hem pogut discriminar el que eren ofertes dedicades a lloguer, l'anomenarem residencial, perquè és l'ús d'habitatge permanent, les ofertes dedicades intencionadament a contractes de lloguer temporal i les ofertes dedicades a habitatges de lloguer turístic. Si us fixeu, en total, entre abril del 22 i juny del 23, no hi ha hagut una gran disminució de nombre d'ofertes, només 65 menys, per tant, en general, l'estoc és més o menys semblant, però sí que s'experimenta entre aquests dos trimestres una disminució de les ofertes de lloguer residencial, amb pràcticament 900 ofertes menys, i un augment de les ofertes de lloguer de temporada i de lloguer turístic, en el cas de temporada pràcticament 400, en el cas de turístic doncs 434 més. No?
Això fa que el pes del lloguer residencial el 2022 superava el 73% sobre el total d'ofertes i el segon trimestre del 23 ja l'hem reduït 4 punts fins a 68,79%, i aquests 4 punts es distribueixen en un creixement d'un parell de punts cadascun del lloguer de temporada i del lloguer turístic. Per tant, el segon trimestre del 2023 teníem un pes de les ofertes del lloguer de temporada de pràcticament el 20%. Recentment, Idealista mateix ha publicat un informe, dades pròpies, en què ja situen en el tercer trimestre del 23 amb un 30% de les ofertes d'habitatge de lloguer de temporada. Per tant, aquest increment semblaria que del segon al tercer trimestre del 23 ha augmentat de forma més significativa que del 22 en el 23. Com es distribueixen les ofertes de lloguer en general, de totes, no? Les ofertes que tenia Idealista el segon trimestre del 2023 territorialment? Doncs tenim aquesta gran concentració d'ofertes en els barris més centrals de la ciutat i aquest predomini, no?, del pes de la dreta de l'Eixample, que veureu que va sortint sempre com molt més senyalat en tots els plànols, juntament amb Gòtic i Raval i Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. I per tant, aquesta taca, no?, que es va difuminant arrel d'aquest centre que esdevé la dreta de l'Eixample. Si ens fixem, no?, aquest seria el total d'ofertes d'Idealista, aquest seria el plànol d'on estan localitzades en termes absoluts les ofertes de lloguer de temporada en el segon trimestre del 2023, i tenim també aquest predomini de la dreta de l'Eixample i aquestes tentacles, com aquell qui diu, no?, de cap al Raval, al Gòtic, Sant Pere, Santa Caterina i l'antiga esquerra de l'Eixample. Estem parlant d'unes 400, és que veig, els números són molt petits, oi? Unes 475 a la dreta de l'Eixample, 387 al Raval, 318 a Sant Pere i Santa Caterina, 266 al barri Gòtic, 213 a l'antiga esquerra de l'Eixample. Aquest patró de distribució territorial ens ha semblat interessant també contrastar-lo amb el patró territorial de les ofertes del lloguer turístic, que és una altra tipologia de lloguer, però si us fixeu, la concentració que existeix aquí en termes d'oferta és també molt semblant a les que s'ofereixen en el cas del lloguer turístic, no? En l'evolució entre el segon trimestre del 22 i el segon trimestre del 23 hem analitzat quin canvi han experimentat els 10 barris amb més ofertes en aquesta tipologia de lloguer de temporada, no? I ens fixem que hi ha 3 barris, la dreta de l'Eixample, la Barceloneta i la Nova Esquerra de l'Eixample, que l'increment és més d'un 30%. De nombre d'ofertes entre un any i l'altre. I la Sagrada Família, pràcticament, perquè aquesta se situa en un 29,7%. Però hi ha en alguns barris, com el Raval, la Vila de Gràcia, el Poble Sec, que fins i tot veuen disminuït el nombre d'ofertes, tot i que poquet, estem parlant al voltant del 7%, veuen disminuïdes, no?, el nombre d'ofertes entre el 22 i el 23%. Us deia que aquest treball l'havíem intentat complementar amb un desplegament metodològic qualitatiu, que vam contactar amb 15 empreses dedicades totalment o parcialment en la tramitació de contractació de lloguers de temporada, per tant, empreses immobiliàries que es dediquen a totes les tipologies de lloguer i d'altres que han sorgit especialitzades en aquest sector, i també vam contactar a 3 associacions i entitats de propietaris, i de les 18 contactes vam aconseguir parlar amb 3, després de 5 mesos de treball per intentar contactar. Per tant, hem notat una certa
no disponibilitat de comunicació, no? De totes aquelles qüestions que no tenen a veure amb les dades que poden ser públiques a través dels portals i, per tant, d'aquest coneixement. Això ho explico, primer perquè tingueu coneixement, però també perquè algunes d'aquelles aportacions que hem pogut fer de la part que seria més qualitativa, doncs les hem de considerar resultats merament preliminars, perquè evidentment des d'un punt de vista científic, ja que hem vingut parlant de l'anàlisi de la ciència al llarg del dematí, doncs la validesa que poden tenir doncs, no és allò determinant, no? I no les podem afirmar, però sí que les volem compartir amb vosaltres. Aquest procés d'evolució d'aquests canvis de 30% que augmenten les ofertes de lloguer de temporada, quan preguntàvem en com se situen l'inici de l'interès de desplegar o reorientar les ofertes de lloguer cap al lloguer de temporada, per part de les persones amb qui hem pogut parlar, ens apuntaven que el canvi legislatiu, no, de l'augment del nombre d'anys de contractes de lloguer de 3 a 5 anys va generar alguna inquietud en alguns dels propietaris, especialment de persones jurídiques, no, aquest allargament de l'actualització de les rendes, la perspectiva d'aprovació, no merament la ja aprovació de la llei de vivienda el 2023, sinó la perspectiva de què s'aprovaria va també retirar o va fer canviar de pensament, no, en alguna propietat de canviar de tipologia de lloguer, però originàriament se situava també el factor de la famosa llei Beckham i, per tant, del canvi de tributació per a persones estrangeres com un inici de propiciar la creació de, o l'optar per aquest tipus de lloguer de temporada en la població d'altres nacionalitats. No? I més recent també s'exposava la disminució de la rendibilitat del lloguer residencial per qüestions de la inflació creixent i aquest context general de la inseguretat jurídica que també s'ha explicat amb anteriors intervencions al llarg del dematí. Si ens fixem també com es produeix aquesta pressió, per dir-ho així, de l'oferta del lloguer de temporada al llarg del territori, parlàvem al principi que de mitjana a Barcelona aquestes ofertes representen el 20%, però si ens fixem en alguns barris, fixeu-vos que aquí se'ns dibuixa el litoral, no? des de Poble Sec fins al Poble Nou, doncs tenim unes pressions molt més elevades. A la Barceloneta les ofertes de lloguer de temporada sobre el total d'ofertes són el 48%, a Sant Pere Santa Caterina el 35%, al Poble Sec el 34%, al Raval i al Barri Gòtic i Hostafrancs el 32%, al Poble Nou el 30%. Per tant, hi ha una divergència o no, una heterogeneïtat, millor dit, de la pressió que exerceixen les ofertes de lloguer de temporada sobre el total d'ofertes als diferents barris de la ciutat. Però si no només ho mirem a nivell d'oferta, sinó que ho mirem també a nivell de pressió, diguem-ne, en relació als habitants, hem analitzat sobre les ofertes de lloguer de temporada per cada 1.000 habitants i aquí se'ns dibuixa aquell mapa inicial que us deia, no? Dels barris amb menors habitatges principals, com és lògic també, no? Perquè hi ha menys població resident i, per tant, aquí és on se'ns produeix més tensió. I aquí sí que se'ns produeix una divergència respecte al comportament que tenen els habitatges d'ús turístic, les ofertes d'habitatges d'ús turístic per cada 1.000 habitants, que tenen un patró menys concentrat, diguem-ne, en aquests quatre barris que se'ns evidencien més en l'anàlisi de les ofertes de lloguer de temporada per 1.000 habitants. Aquesta pressió, acabo, no és només territorial, evidentment, en nombres d'ofertes, sinó que també és en qüestió de preus i no vull marejar molt amb les dades, però si hem vingut parlant també en diferents moments de l'encariment del lloguer residencial i del pes que representen les ofertes més cares i com han anat incrementant, del 22 al 23 les ofertes de més de 1.600 euros representaven en lloguer residencial, van passar del 28% al 46%, no? Aquest gran increment. En el cas del lloguer de temporada no es produeix un gran increment, però perquè ja partíem de molt amunt, de 28 a 46 residencial,
lloguer de temporada de 53 a 66. Per tant, el segon trimestre del 2023, dos terços de les ofertes de lloguer residencial de temporada superaven els 1.600 euros. Si mirem ofertes, abans parlàvem de menors de 800. No me n'he anat a menors de 800 perquè no en tinc pràcticament de lloguer de temporada. Però les ofertes de 800.000, no? Ofertes de lloguer residencial entre 800 i 1.000, entre el 22 i 23 passem del 17,5 al 5,8. Parlaves del 3 abans, les de menors. No? 17,5, 5,8, entre 800 i 1.000, lloguer de temporada 1,8, 0,9. Va? Per tant, l'oferta de lloguer de temporada és més cara que l'oferta de lloguer residencial i ja supera dos terços de l'oferta. Però són pisos més petits, eh? I per tant, la rendibilitat que tenen els pisos que s'ofereixen en lloguer de temporada és, des d'un punt de vista de dimensions, doncs molt més alta. Última cosa que volia afegir, aquestes qüestions més de perfil de la demanda. El que podem dir, el que hem pogut recopilar, és que els que expressen una demanda per aquesta tipologia de lloguer solen ser persones joves, siguin estudiants de postgrau o treballadors que treballin en empreses d'aquí o que teletreballin des d'aquí per empreses estrangeres, que tenen unes rendes altes per les que representen les mitjanes del país i que estan especialitzats en els camps de la recerca biomèdica o tecnològica. I que prefereixen ubicar-se en habitatges centrals, no localitzats en els àmbits on tenim els grans parcs de recerca o les grans multinacionals, i que desenvolupen, no?, aquesta opció del lloguer de temporada per una qüestió de que de vegades el pis està amoblat i per tant és molt més fàcil que realitzar un lloguer residencial. L'opció de la propietat de prioritzar aquesta tipologia de lloguer, doncs moltes vegades és per una qüestió de rendibilitat, de que la major rendibilitat d'aquest habitatge compensa la pèrdua de les bonificacions fiscals que s'ofereixen en el lloguer residencial. Però vull insistir, tal com he posat en el títol, que aquestes són qüestions de resultats preliminars i que, per tant, requereixen de seguir investigant i analitzant sobre aquesta qüestió. Fins aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Helena, perquè feia falta posar-s'hi. Vale? Vull dir que és important. Passarem a presentar a Maria Matos, vale? Que ella nos hablará, es la cuarta presentación de alquiler de habitaciones. María Matos es graduada en periodismo por la Universidad Complutense de Madrid y máster en comunicación, cultura, sociedad y política de la UNED y ha desempeñado su carrera profesional en el mundo televisivo abordando diversos temas relacionados con la actualidad económica e inmobiliaria. Su papel como interlocutora de Fotocasa está centrado no solo en la interacción directa con la prensa, sino también en el diálogo permanente con los agentes que conforman el sector inmobiliario, ¿vale? Desde la dirección de estudios pulsa las necesidades y demandas del sector inmobiliario y refuerza la colaboración activa de Fotocasa con los entes públicos y privados. Todo tuyo. Buena tarde. Gracias, Joana, por la presentación y gracias al Observatorio por contar con Fotocasa en estas jornadas. Para nosotros es un placer poder compartir nuestra visión y nuestros datos con todos ustedes. Voy a intentar hacer una mini, brevísima radiografía del alquiler de habitaciones, que es la parte que nos ha tocado a nosotros. Y antes voy a explicar brevemente que obtenemos los datos de nuestro índice inmobiliario obtenidos del portal. Así sabemos cómo medimos nosotros la evolución del precio de alquiler de habitaciones en estas viviendas compartidas y también los datos sociológicos los obtenemos de la parte de Fotocasa Research, en la que, bueno, pues hacemos una macroencuesta a más de 5.000 personas activas en el sector inmobiliario, que nos permite conocer, pues, esa parte sociológica de lo que vamos a ver hoy.
Vamos a echarle un ojo, antes de nada, a cuál es la situación actual del mercado del alquiler. Vemos que hay un gran desequilibrio, un gran desfase entre oferta y demanda. Vemos cómo desde el año 2022 al año 2023 se han perdido 2 puntos porcentuales de participación. Nuestra principal teoría, como vemos ahí, es los altos precios que han desincentivado a que los ciudadanos que se intentan acercar al mercado del alquiler pues se retraigan debido a los altísimos precios y también a la contracción de la oferta, como estamos viendo, que desde el año 2020, desde hace 3 años, se ha ido contrayendo de manera significativa, pasando de un 5 a un 2%. Podríamos decir que el stock de vivienda disponible está bajo mínimos históricos. Nunca en nuestro portal inmobiliario habíamos tenido una oferta de vivienda tan reducida como tenemos ahora. Por lo tanto, la situación podríamos decir que es crítica. Una de las razones principales por las que creemos que se ha contraído de una forma tan significativa la oferta es debido a la inseguridad jurídica que genera que muchos propietarios pues, o bien hayan vendido esa vivienda aprovechando pues, esos 2 años fantásticos de actividad inmobiliaria que hemos tenido tanto en 2023 como en 2022 y 2021 y también, pues, como bien explicaba nuestra compañera, que se hayan pasado al alquiler turístico, al alquiler de temporada o incluso al alquiler de habitaciones, como vamos a ver. Vamos a fijarnos en ese 13%, que es la fotografía que tenemos de la demanda en estos momentos, que además coincide muy bien con los datos que traía Mikel. Y como vemos, vamos a desglosarla, por ejemplo, entre los que buscan una vivienda completa, un alquiler completo, una vivienda entera, y entre los que buscan alquilar una habitación en un piso compartido. Vemos que las tendencias están bastante correlacionadas, porque vemos que quienes están buscando una vivienda completa van descendiendo de un 12%, pasan a un 9%, y sin embargo, quienes intentan alquilar solamente una habitación en esa vivienda compartida pasan de un 2% a un 4%. Vemos cómo crece, ¿verdad? Sin embargo, ¿qué nos está diciendo esto? Bueno, pues que cada vez hay más ciudadanos interactuando en el mercado buscando, que ha aumentado el porcentaje de ciudadanos que buscan viviendas compartidas en detrimento de los que buscan viviendas enteras. Vamos a poner el foco en las distintas regiones. Estas son las más destacadas. Comenzamos por Cataluña y llama mucho la atención ese aumento de un 1,5 puntos porcentuales en los últimos 6 meses, de un 2,2% sube un 3,6%. Esa es la demanda, ¿no? Es el motor que está moviendo en estos momentos el mercado inmobiliario. Sin embargo, vemos que en comunidades como Madrid o Andalucía desciende la demanda de pisos compartidos y también varía unas décimas al alza en la Comunidad Valenciana. Vamos a ver ese aspecto sociológico muy importante que no podemos dejar de lado, que es cuando le preguntamos a los ciudadanos por qué demandan viviendas compartidas, nos dicen, bueno, porque no pueden, ¿no? Realmente no pueden pagar un piso compartido. Y aquí me gustaría hacer una pequeña diferencia por franjas de edad. Nosotros le preguntamos a los jóvenes más jóvenes, es decir, diríamos desde los 18 a los 25 años, y nos dicen que ellos pues alquilan una habitación en una vivienda compartida pues por socializar, ¿no? Que cuando se mudan a una ciudad diferente, pues la utilizan como método para conocer gente, hacer amistades, etcétera, etcétera. Sin embargo, cuando ya les preguntamos en la siguiente franja de jóvenes, que va de los 25 a los 34, 35 años, nos dicen que ya no es por placer, que es por obligación. Luego también veremos un poquito más más focalizado esos porqués, pero como digo, normalmente son jóvenes. Ahora vamos a conocer el perfil de esta persona que está demandando habitaciones, pues evidentemente le toca por ciclo vital, ¿no? Es la edad a la que se suelen emancipar, están en una situación de bastante precariedad laboral, de temporalidad, de inestabilidad, etcétera, etcétera, y por lo tanto su salario no le permite hacer frente a una vivienda completa y lo que decía hace un momento, pues por sociabilizar tener
tenemos un gran porcentaje que utilizan las habitaciones compartidas. Fijémonos en este perfil. La mayoría de los casos, en un 62%, son mujeres con una media de los 34 años. Esto quiere decir que hay gente de 40, que hay gente de 25 y la media son 34 años. Evidentemente, esto es una grandísima problemática, ya no solo que sean mujeres, ¿no? Pues esa es una coyuntura que también puede afectar a la problemática que tenemos de bajísima natalidad en estos momentos, que explicaba nuestro compañero Juan Antonio al principio, sino que el hecho de que con 34 años no se hayan emancipado todavía, y ahora lo vamos a ver, pues es un clarísimo reflejo de lo que en España representa en Europa, por ejemplo, en la cola de emancipación, ¿no? Su nivel socioeconómico vemos que es medio, ya que sus ingresos salariales rondan los 1.000, 1.500 euros anuales, y ahora cuando vayamos a echarle un vistazo a los precios, veremos pues, qué porcentaje salarial tienen que destinar para hacer frente al pago de una vivienda. En este caso, su estado civil está soltero o soltera, mejor dicho. Esta gráfica es muy importante porque aquí vemos que el 35%, es decir, la mayoría de estos ciudadanos que están interactuando con los pisos compartidos, ¿no? Con las viviendas compartidas, nos dicen que viven con sus padres. Este dato nos indica que todavía no se han emancipado, que es el primer contacto que hacen con el mercado de alquiler el hecho de querer salir de esa casa de sus padres y poder iniciar una vida individual y conseguir pues esa emancipación, ¿no? La mayoría también nos dicen en porcentajes bastante significativos que conviven con otras familiares, otras personas o incluso con su pareja y, ojo, con su pareja y con sus hijos. Es decir, buscan una habitación dentro de una vivienda compartida con su pareja y con sus hijos. Este gráfico lo voy a pasar porque es muy parecido al que nos contaba Mikel, que viven, bueno, que buscan en prácticamente la misma localidad o incluso en la misma provincia. Y las dificultades, pues aquí vamos a lo mismo que también nos explicaba nuestro compañero del Observatory, que el precio es la principal dificultad. Pero ojo, porque también quiero que vean que las características de la vivienda son una problemática también muy abultada, muy significativa. Destacan la antigüedad, el estado, el tamaño, por supuesto, la oferta insuficiente, pero ya no solo es el precio, sino que cuando entran al mercado, el precio diríamos que es el principal muro que les echa hacia atrás, pero cuando entran al mercado y intentan buscar una vivienda que se ajuste a sus necesidades, se encuentran viviendas pues que no cuentan con, a lo mejor con los índices de calidad que ellos buscan, ¿no? Y eso les echa para atrás y prefieren, evidentemente, bueno, no es lo que lo prefieran, ya hemos visto que es por obligación, pues desechan la idea de alquiler y se quedan en la casa de sus padres. Vamos a los precios. Muy rápidamente, el precio en España de una habitación compartida es de unos 445 euros, pero si nos fijamos en Cataluña es de casi 100 euros, no casi, es de 100 euros por encima. Cataluña es la comunidad con el precio por habitaciones más caro de toda España. Es verdad que no solamente es una... Es una problemática que afecta a Cataluña. Vemos que todas las comunidades están en máximos históricos o bien los han alcanzado durante 2022-2023 y ahora, en 2024, marcan de nuevo máximos, exceptuando Castilla-La Mancha y Aragón. Cataluña, por cierto, en este mes de enero vuelve a marcar máximos históricos, también Barcelona. Y, como vemos, no es algo tan solo de la comunidad, de la autonomía, sino que es de todos los municipios. Aquí vemos cómo los distritos de Barcelona han llegado a máximos históricos en este enero de 2024. Seguramente se sorprenderán, nosotros dentro de Fotocasa ya es algo que llevamos alertando desde hace casi un año y evidentemente que lleguen a máximos históricos cada mes, que lleguen a marcar un nuevo récord de precio del alquiler no es positivo para nadie y lo que estamos viendo es cómo se está dificultando cada vez más el acceso a la vivienda
de todo el mundo, ya no solo de nuestros jóvenes, porque unos 34 años ya casi no se es joven. De hecho, si comparamos el precio acumulativo de la vivienda en los pisos compartidos, vemos que desde 2015 ha aumentado un 83%. Esto es una auténtica barbaridad. Evidentemente, ya no solo es que la vivienda esté creciendo al ritmo de la mayoría de los bienes y servicios, ¿no?, como la inflación, sino que se está disparando. Diríamos que la vivienda es la nueva inflación, es el nuevo muro de inaccesibilidad. De hecho, las cotas de accesibilidad a la vivienda, según nuestros datos en Fotocasa, están en mínimos históricos. Nunca habíamos tenido una problemática tan grave como en estos momentos de acceso a la vivienda, que está sufriendo, pues diríamos, entre un 30% de la población. Y esa es la otra cara de la moneda, muy importante. No debemos de olvidarnos dónde está la oferta de vivienda, ¿no?, que en la mayoría de los casos está en manos de propietarios particulares, propietarios privados. Si nos fijamos, hemos comparado la rentabilidad que da comprar una vivienda y ponerla en alquiler de una vivienda completa y la rentabilidad que obtenemos al poner una vivienda en el mercado por habitaciones. Vemos que en España la rentabilidad de una vivienda completa es del 6,2% y, sin embargo, sube, aumenta, se dispara hasta el 9,5% cuando alquilamos esa vivienda por habitaciones. Lo mismo pasa prácticamente en Cataluña, un 6,8% una vivienda entera y sube hasta el 9,5% un alquiler de habitaciones. Esta es la principal razón por la que estamos viendo esto. Bueno, esta es la rentabilidad también que podemos obtener en cada distrito, ¿no?, la diferencia que tenemos si alquilamos una vivienda completa y una vivienda si la alquilamos por habitaciones. Y esto es a lo que me refería. Lo que estamos viendo es que los propietarios, que no debemos olvidar que son particulares, la principal razón por la que alquilan una vivienda es para obtener rendimiento de ese inmueble. Pues lo que estamos viendo es cómo en estos momentos las viviendas disponibles completas que hay en Barcelona están descendiendo en detrimento de las viviendas que hay, de la oferta que hay disponible de habitaciones. Esto quiere decir que muchos de estos propietarios se han pasado al mercado de alquiler de habitaciones compartidas para obtener más rentabilidad, por cuestiones, por ejemplo, como que se está limitando la rentabilidad del mercado residencial que se rige por la nueva ley de vivienda. Y esto, evidentemente, es una gran problemática porque desprotege a los inquilinos, no da seguridad de ningún tipo a los propietarios, sino que tan solo se sienten pues más seguros obteniendo una rentabilidad más alta en el caso de que pueda haber algún problema con ese alquiler. Un resumen muy, muy rápido. Veíamos que se contraía la demanda y la oferta, no solo la oferta, que esto yo creo que ya no es nuevo, ¿no?, que estamos bajo mínimo, sino que se contraía la demanda debido al altísimo precio que teníamos en estos momentos. Nos estamos encontrando con que este inquilino, cuando se acerca al mercado del alquiler, ve un mercado cada vez más compacto, muy poco dinámico, con muy poca rotación, en el que cada vez es más difícil entrar. Y por eso está desestimando el hecho de acercarse al alquiler de viviendas. Veíamos cómo crecía la demanda de alquiler de habitaciones en detrimento de las viviendas enteras, en particular, evidentemente, por el precio, porque ya hay un porcentaje muy reducido que puede hacer frente con los precios que estamos viendo del alquiler a una vivienda entera. También veíamos ese perfil, diríamos que desgarrador, ¿no?, de 34 años, una mujer con bajos ingresos y sin emancipar, que era el perfil de esa ciudadana que se acerca en estos momentos hoy en día a este alquiler de habitaciones. El precio, siempre el precio, lo repetimos, es la gran problemática que tenemos y que además no para de subir. Y evidentemente Cataluña lideraba ese ranking, ¿no?, de autonomías con el precio más alto por habitación. Y bueno, la oferta bajo mínimos ya lo habíamos visto, que es la principal razón por la que tenemos los precios tan disparados. Muchísimas gracias. He intentado ser breve. A ti, María.
entraríem en una fase de preguntes. A veure aquí, les fem per escrit, Carles, o com anem, això? Ja en tenim de recollides? Si no del públic, si hi ha preguntes del públic. Ningú s'anima a preguntar? Mira que hem tocat temes, eh? I tenim Eso es que ha quedado clarísimo, expert. Joana. Ha quedat tan clar. No, ha quedat superclar, però vaja. Aquests joves, no teniu ningú cap pregunta per fer? Segur que heu anat a llogar una habitació. Va, animeu-se. Bueno, yo només decirte, María, que lo del alquiler de habitaciones para mí es como un fracaso ya del todo en este sentido, aunque es necesario porque la gente necesita algún sitio, pero ya es la forma jurídicamente más débil de poder tener una vivienda, digamos, sea por el motivo que sea. Y cuando tú hablabas de decir, es que no hay rotación, y es cierto, ha bajado un montón la rotación, pero claro, había una rotación importante que pasaba a una edad, a lo mejor a partir de los 45 años para arriba, pasaba del mundo del alquiler al mundo de la compra, y con los precios actuales de compra se ha frenado. Se ha frenado porque la accesibilidad a la compra se ha convertido en un problema. Es verdad, Joana. De hecho, la ponencia de todos tenía un título que se llamaba Nuevos tipos de demanda de vivienda. Evidentemente, la demanda de pisos compartidos no es algo nuevo, pero sí que es verdad que desde hace, diríamos, año y medio, estamos notando como cada vez hay ese cambio de tendencia mucho más significativo. Y es verdad que a partir de ahora, con la subida de tipos, bueno, a partir de ahora, a partir del año 2022, en el segundo semestre, hemos visto como toda esa compra de demanda frustrada que no podía llegar a tiempo por ese endurecimiento que ha habido de las hipotecas, se han refugiado en el mercado del alquiler poniendo mucha más presión sobre la escasísima oferta. Eso al final lo que hace es que el alquiler no pueda absorber esta grandísima demanda que estamos teniendo en estos momentos y se disparen los precios como estamos viendo, ¿no? ¿Alguna pregunta? Sí, allà. Hola, bueno, moltes gràcies per les presentacions, molt interessants. Jo tenia un comentari i preguntes sobre derivar de les projeccions demogràfiques el missatge de cal construir més. No sé si tenint en compte el número de segones, terceres residències, habitatges de temporada, habitatges turístics, si es podria matitzar aquest missatge, sobretot tenint en compte doncs, els límits planetaris, la necessitat d'adequar el metabolisme econòmic a aquests límits i obrir una mica el debat a aquestes altres qüestions. Bé, jo he dit cal construir més d'una manera provocadora, perquè sé que aquest missatge de Catalunya... Tenim una història, no? Una història urbanística dels anys 60, 50, 60, 70, no? En un marc de dictadura en el qual es va fer de tot i més i malament. No? El que passa és que hi ha el costat positiu, és a dir, jo i molts fills de l'immigració, els nostres pares, van, com s'ha dit també, van tenir un habitatge relativament normal, no? Fora de... Van venir de rellogats i van poder comprar un pis, i això anava així, perquè primer venien amb un efecte crida de rellogat amb una habitació, que ja existia. És a dir, que construir en aquest país ha tingut alguns efectes positius. No? El que passa que sí que és veritat que es va fer no del tot bé i això dirien, ha calat dirien, en l'ideari de tothom i fins i tot segurament a les polítiques. No? Hi ha molt habitatge que potencialment és ocupable com a primer habitatge dintre del parc, segona residència, efectivament, però ja portem anys, és a dir, aquest decalatge que jo he ensenyat en alguns gràfics, en el qual ja fa anys que s'està construint menys del que s'estaria demanant des del punt de vista demogràfic, amb aquests cicles, segurament que està actuant el parc ja existent. De fet, és una gran pregunta, què fa la gent? Penso que aquesta és una de les conclusions d'aquesta jornada. No? Constatem que hi ha
una crisi, dirien, de demanda, que hi ha una desconnexió entre l'oferta que s'està construint i la demanda neta, i llavors la gent què està fent? Doncs aquí s'ha explicat el tema de les habitacions, el lloguer de temporada, segurament fer ús de les xarxes familiars d'habitatges, habitatges secundaris, etc. Quedar-se a casa, els pares, és a dir, encara endarrerir més l'edat d'emancipació, que jo penso que és un... que ho estem vivint, i si no surt a les estadístiques, sortirà. En algunes comunitats autònomes està sortint. Cal construir, jo penso que cal construir més. Ara, cal construir de manera més sostenible que es feia, de manera socialment més equitativa, amb millor accessibilitat, tenint en compte elements mediambientals, però cal construir més. És a dir, jo ho he dit abans, si nosaltres fóssim més o menys semblant als francesos, necessitaríem pràcticament una Barcelona més. No som francesos, ens acostem, ens necessitarem mitja Barcelona. Si tenim èxit en les nostres polítiques, caldrà construir. És a dir, no només amb el problema que tenim ara, sinó si volem acostar-nos a un model normatiu de formació familiar europeu, si és que sí, si és que no, no passa res. Si és que sí, cal construir més. Ara, com? De la millor manera possible. Això, òbviament. La Carme. Sí, bueno, jo el que volia és agrair-vos molt a tots i totes les presentacions que heu fet, perquè crec que bueno, són extraordinàries des del punt de vista de posar-nos focus clar sobre el que estem parlant. Potser tu, Helena, deies que eren treballs preliminars perquè cal anar amb un cert de compte, però evidentment es marquen unes tendències, no? I el que tu has explicat, Maria, pues és, bueno, en fi, és incontestable. I esto es lo que pasa cuando se va a buscar en el portal, pero luego hay una demanda que no va a los portales. Y que funciona y que luego seguramente nos amplificaría todavía más el problema, ¿no? Entonces, com a Observatori Metropolità de l'Habitatge, teníem molt d'interès en aquesta jornada en presentar l'estudi nostre de demanda, però completar-lo precisament amb aquests nous fenòmens, diguem-ne, de residencial, que jo crec que els heu exposat extraordinàriament bé. I jo distingiria entre els dos, eh? O sigui, per mi, la demanda de temporada ens està emmascarant un problema relacionat amb la llei d'habitatge, en el sentit d'evadir clarament la llei i aplicar el lloguer de temporada, que la Joana ho ha explicat sempre, que té tot el sentit. El lloguer de temporada, com su palabra indica, doncs és per la persona que ha d'estar una temporada, i en canvi doncs, fer un lloguer de temporada que vas renovant amb la mateixa família, simplement perquè així no és frau de llei. Perquè així no és un lloguer lau sobre el qual li cau la penalització, diguem-ne, del control de lloguers, etc. No? Per tant, aquí no estaríem tant davant d'un nou compliment del dret a l'habitatge, però un mal ús de la normativa. No? En canvi, en el lloguer d'habitacions és que estem atemptant contra el dret a l'habitatge, perquè és la sobreocupació. Ja ens havíem allunyat històricament de l'hacinamiento i tornem a l'hacinamiento. No? Entonces aquí és encara pitjor, perquè evidentment és un tema de rentabilitat, però que atenta a la forma de vida d'una dona amb fills que busca una habitació. Això és el paradigma del dret a l'habitatge? Pues no. I llavors bueno, crec que vam fer bé de posar-ho en aquesta jornada i és una feina que tenim entre tots d'anar-la estudiant millor i evidenciant-la, perquè doncs, les polítiques d'habitatge ho hauran d'abordar això d'alguna manera. O sigui, tenim una paraula gràcies. Demanada allà al fons. Si voleu passar el micro. Sí, també agrair les aportacions. En tot cas, jo trobo que és escandalós el que està passant. No sé si ens escandalitzem gaire, però bueno, suposo que sí. En el subjacent estem escandalitzats de que la gent hagi de tenir això, o llogat una habitació, i aquesta és una realitat que, tot i més la informació que ens heu donat, hi ha tota una realitat oculta
d'habitació de lloguer que ningú regula, que ningú controla, i per tant una família vivint en 14 metres quadrats, ja ho han dit moltes vegades, Càritas ja ho ha denunciat en diverses ocasions, no és tenir una llar, el problema és que és un escàndol, i en tot cas, més enllà del que hagin pogut provocar, dient que s'ha de construir més, hi ha un problema de que no hem regulat com s'havia de regular. Hi ha algun fiscalista a la sala? Sembla que no. Clar, resulta que històricament aquest país s'ha aixecat per la fiscalitat. El tema d'habitatge s'ha aixecat per la fiscalitat. Jo sóc propietari perquè la fiscalitat m'ha beneficiat. Els promotors han sigut promotors perquè la fiscalitat els ha ajudat. És veritat que ara hem posat abans l'èmfasi des de la perspectiva de cohàbitat i d'altre del tema de finançament. Però clar, hi ha un problema de que els diners que l'Estat, també ho ha apuntat la Carme Trilla a la seva intervenció, els diners que s'han destinat a fiscalitat perquè hi hagi hospitals, perquè hi hagi hospitals concertats, perquè hi hagi educació, perquè hi hagi educació concertada, tot aquest sistema ha funcionat. En canvi, en l'habitatge només ens ha beneficiat els rics. També ha beneficiat els pobres, lògicament, en el seu moment. Però l'ascensor social i la bombolla només s'explica perquè aquest canvi de paradigma de fiscalitat tampoc ha funcionat. I no sé, jo crec que hauríem d'estar realment preocupats i avergonyits i dir què més hem de fer. Lliga amb l'exposició que ha fet la Carme a l'inici, jo crec que podem tancar aquí, si us sembla, si no hi ha cap més paraula. Sí, n'hi ha una de demanada, perdona. Perdona. Jo només volia afegir, com en relació a la demanda, que no ho heu explicat gaire, però no sé si també teniu dades en relació al tipus d'habitatge que es busca, sobretot a nivell de superfície, no? Veiem com cada vegada les llars es van fent més petites i una mica en la lògica que deia, no? De potser la resposta no és construir més, potser la resposta és subdividir habitatges molt grans i aquí tampoc no anar cap a l'altra banda, no? Del que deia de fer unes llars sobreocupades, no? I sí que estem veient, quan veiem la dimensió de les llars, en què segueix la tendència a augment de les llars unipersonals, però comença a augmentar molt les llars de 6 o més persones, no? Llavors, no sé si en relació a això teniu alguna cosa a dir en relació al tipus d'habitatge que es busca. Qui contesta? Tu? Puc girar això? Sí. Clar, jo com deia, del que hem explicat, hi ha bastants indicadors que no deixarà. Ho hem estudiat, el tema de la superfície, el nombre d'habitacions, persones per llar, exacte. En particular, el que dius de 6 persones o més, la dada la podíem trobar. Sé que anem classificat fins a... que les posaven fins a 4 o més. 4 o més aquí se les podria trobar tranquil·lament. Superfícies, clar, no t'ho voldria dir ara de memòria els percentatges de parlar de metropolitana de la resta de Catalunya, però estàs, sí, hi havia una certa demanda de fins a 50 metres quadrats, la majoria de 80 a 110 i seguint de prova els de 50 a 80. No et puc dir els percentatges de memòria, però és un tema que s'ha estudiat i a l'informe pots trobar aquestes dades també. Ho hem estalviat perquè, però vaja, hem tocat el tema així de nombre d'habitacions, persones a la llar i superfície. Alguna altra paraula? Sí? Doncs, seguim. Aquesta ve per streaming. Sí. A veure què ens diuen. Com l'Observatori es proposa enfocar des de la perspectiva de gènere el problema de l'habitatge? Vinguen, es diu Marta Tora, la noia que fa la pregunta. I li fa a la Carme Trilla. Sí, a Carme Trilla. La pregunta és com l'Observatori es proposa enfocar des de la perspectiva de gènere el problema d'habitatge. Carme, t'ha tocat. Bé, és que la perspectiva de gènere impregna tots els treballs, de manera que el que fem és en tots els estudis, doncs, com s'ha vist, és sempre veure dintre de la matriu del que s'estudia, doncs, com afecta des del punt de vista del gènere les diverses problemàtiques, no? De les tipologies dels habitatges, els preus, les condicions de vida, etc. O sigui que jo crec que no estem fent un treball específic de perspectiva de gènere, però que està incorporada en tots els treballs que s'estan fent.
Sí, recordo amb algunes dels laboratoris de l'Observatori que precisament hi havia les dones que viuen soles, bueno, tota la mirada, diguem-ne, femenina hi era, estava ben segmentat en aquest sentit. Si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies a tots, gràcies Maria, gràcies Miquel, som Maria i Helena, perquè de veritat tocava fer-ho i com ha dit abans la Carme, sobretot en temes de temporada, que no hi havia res, i en temes d'habitacions compartides i els companys de l'Observatori, ja ni cal dir-ho. Moltes gràcies a tots, perquè la dada és el fonament per tot el que parlareu demà, segur. Gràcies. Gràcies, Joan.